grans multinacionals que són les companyies farmacèutiques. I em sembla que puc posar un exemple que resumeix molt bé quines són aquestes aliances, aliances entre el poder econòmic i el poder polític. Aliances que fan que aquesta paraula democràcia que hem après estimar tant, i més en aquest país on fa molt poc que el que teníem era una dictadura. Aquesta paraula democràcia se'ns ha dit que estava d'alguna manera orgànica lligada amb aquesta noció de sistema socioeconòmic que en diem capitalisme. Com si els llocs on arriba el capitalisme d'alguna manera es fomentés la democràcia. M'explico amb això? Això se'ns ha dit. I si això fos veritat, jo seria capitalista, que no ho sóc. I ara explicaré per què no ho sóc. Però si el capitalisme portés allà on apareix, allà on es desenrotlla, portés a un augment de la democràcia, jo seria capitalista perquè jo hi crec, en la democràcia. I en canvi, em sembla que la realitat històrica, no teòrica, una cosa són les teories i una altra és la pràctica. Doncs a mi em sembla que la realitat de la pràctica actual i des de l'inici d'això que en diem capitalisme no concorda amb aquest augment dels drets, sinó que l'augment dels drets, l'augment real de la democràcia, sempre ha estat una lluita en contra d'aquesta aliança del poder econòmic i el poder polític. I abans de continuar doncs, amb el que ara faré, que serà una crítica en tres punts en el capitalisme, i després faré doncs, el que això serà la meva exposició, primer, tres punts de crítica al capitalisme, perquè s'entengui bé per què volem aquesta ruptura. I no volem només un canvi de maquillatge. Volem una ruptura perquè el sistema que en diem capitalista és un sistema que és contrari a l'ètica. I jo parlaré d'aquesta crítica primer. I després faré aquests quatre punts del que crec que aquest procés ha de tenir com a característiques bàsiques. Això és l'exposició. Però abans de començar, com deia, amb la crítica al capitalisme, m'agradaria deixar molt clar que per mi una cosa és el capitalisme i una altra, de molt diferent, és la iniciativa privada. Jo estic a favor de la iniciativa privada i estic a favor dels negocis. I l'exemple que posaré doncs, ve de la regla de Sant Benet. Jo sóc monja benedictina i, per tant, doncs, tenim una regla que en diem la regla de Sant Benet. I aquesta regla no és capitalista, no és ni del segle XVIII, ni del XVII, ni del XVI, és del segle VI després de Crist, clar. O sigui, del segle VI. I aquesta regla del segle VI no diu pas que les monges haguem de viure de renta. No diu, mira, que tinguin rentes i que visquin de renta. No. Diu que els monjos i les monges han de viure del treball de les seves mans. Ah, i això què vol dir? Segons la regla de Sant Benet, ens aconsella que plantem patates i que plantem enciams. No està mal? Doncs això ho fem. Allà a Montserrat ens costa una mica perquè és molt pedregós, però sí que tenim una miqueta d'hort. Però a més, la regla de Sant Benet diu que podem fer una activitat artesanal, per exemple. I nosaltres tenim un petit taller de ceràmica. Tenim un taller de ceràmica i després tenim una botiga perquè venem les peces de ceràmica. Bé, això és tenir un negoci, no? Per tant, jo crec que sóc empresària. Amb les meves germanes del monestir tenim una empresa, que és una empresa perquè és un negoci, que fem una activitat econòmica que ens l'hem inventat nosaltres, que no hi ha hagut cap comitè central que ens ha dit el que hem dit, en contra de situar aquesta iniciativa privada i aquests negocis en aquest marc que en diem capitalisme, que de seguida doncs, explicaré per què estic tan en contra. S'ha entès això? Clar. Perquè és que si no passa que avui m'ha passat, aquest dematí, no sé si alguns de vosaltres ho heu sentit, he anat a RAC1 amb aquest programa del Jordi Basté i hi havia no, alguns dels contertulis que em deien ah, per tant vostè què vol? Control de l'Estat? Tot com si anar en contra del capitalisme volgués dir que tu vols un comitè central que faci passar tothom pel tub. Doncs jo no ho vull això. I el procés constituent no l'estem engegant per acabar amb un comitè central i un control de l'Estat que ofegui la iniciativa de les persones. Completament el contrari. Jo estic a favor de la llibertat, com ara explicaré més, i si critico amb la força amb què critico el capitalisme és perquè utilitza la paraula llibertat i en realitat retalla el marge de maniobra, retalla la llibertat de la majoria de les persones. Potser per uns pocs sí que resulta ser un increment de les possibilitats, de les oportunitats i del marge de maniobra. Potser sí per uns pocs, però per la majoria aquest sistema que en diem capitalisme el que fa és disminuir les opcions, disminuir el marge de maniobra i disminuir la llibertat real. Per això jo crec que qui estigui a favor
podem dir socialisme o comunisme. I semblaria, segons aquesta perspectiva, que el que es diu capitalisme fos, perquè jo crec que no ho és, fos el representant de la llibertat. I que el que en diem socialisme o comunisme fos el representant de la igualtat. Vaig bé, de moment? Llavors tindríem llibertat versus igualtat. Hi hauria persones que estarien disposades a sacrificar llibertat per tenir més igualtat, i aquestes persones serien les socialistes o comunistes. I en canvi hi hauria d'altres persones que no, que el que estarien disposades és a sacrificar igualtat per guanyar llibertat. I suposadament aquestes serien les capitalistes. És que de vegades en parla així, això? Doncs és molt simplificat, però jo crec que aquest model de vegades es fa servir. Doncs bé, aquest primer punt de crítica és per dir que aquest model no correspon a la realitat, que aquesta defensa de la llibertat no ha sigut part del capitalisme ni des del principi ni ho és tampoc avui en dia. I posaré, primer faré un comentari més teòric i després posaré uns exemples pràctics. El comentari teòric és el següent. Potser molts de vosaltres haureu sentit una definició de la llibertat que ara diré i que quan la digui potser us semblarà que és una definició bastant raonable, que potser fins i tot l'heu fet a servir o l'heu dit als vostres fills o als vostres companys o companyes, i és aquesta. De vegades diem, la llibertat és, o la meva llibertat, millor dit, la meva llibertat acaba on comença la de l'altre. És que ho hem dit de vegades, això. La meva llibertat acaba quan comença la llibertat de l'altre. I si no ho reflexionem més a fons, podria semblar que això és una definició bona, perquè dius, home, jo li he de tenir respecte a l'altra persona, per tant, he de limitar la meva llibertat perquè l'altre pugui tenir la seva part de llibertat, no? Doncs aquesta definició de llibertat, lluny de ser una definició neutra, és una definició que ja conté a dintre seu una antropologia, que en podem dir antropologia capitalista, perquè és una antropologia de la rivalitat. Una manera de pensar el que som com a persones que fa que la meva llibertat i la llibertat del Josep estiguin contraposades, i que si jo vull tenir més llibertat, si la meva s'acaba on acaba, on comença la d'ell, si jo vull fer créixer la meva llibertat, què li ha de passar a la llibertat del Josep? Que s'ha de reduir. Si ho mirem així, això és una versió territorial, una versió de rivalitat, una versió competitiva, per això em dic capitalista, una versió competitiva de la llibertat. Ah, però que és que hi ha altres definicions de la llibertat que s'han fet al llarg de la història i que siguin diferents. Sí que n'hi ha. I la que ara tinc en ment és la definició o la manera de parlar de la llibertat que ha tingut la tradició anarquista. En la tradició anarquista es diu: jo no seré lliure fins que tots no siguem lliures. Això és una mica diferent, no? Jo no seré lliure